l'autèntica mascletà la tens en Dorian Gray. Dorian Gray amb les falles de Dénia. Segon premi, 261 punts. Falla París Pedrera. La falla centre ha sigut elegida com la millor falla infantil de secció especial. Un primer premi que torna a revalidar aquesta comissió dels quatre cantons, amb 277 punts. Primer premi, 277 punts, falla centro. La segona falla ha sigut la falla París Pedrera, mentre que la tercera posició ha sigut per a la falla Baix la Mar. Tancant la secció especial, la falla Oeste, en un quart premi. Segon premi, 203 punts, falla Saladar. En la secció primera, la falla Porrotes coneixia el seu primer premi d'aquesta manera. 225 punts, falla Porrotes. I aconseguia tornar a repetir la història de l'any passat, quedant novament primera en 225 punts. En segona posició, la falla Saladar en un total de 203 punts. La falla Campaments rebia en alegria el tercer premi, seguit per la falla Les Roques. En quinta posició, la falla Diana. En sext lloc, la falla darrere del castell. I tancant la classificació, la falla Can Roig. Ara toca esperar els guardons de les falles grans 2018.